A més de ser Premi Nobel de Literatura, Gao Xingjian troba en la pintura una forma més universal de comunicació. Influenciat per l'exili, usa material tradicional per fer interpretacions més contemporànies i obertes a totes les cultures. Avui arriba al Casa del Solleric per oferir una retrospectiva al fons del món de la seva carrera artística, part d'ella recuperada de les confiscacions del govern xinès. Gao fou un dels joves xinesos, fills d'intel·lectuals, que foren reeducats a les zones rurals. Aviat començà a escriure relats curts i textos teatrals moderns. Fou en parada d'autobús que es convertí en enemic del règim, que el dugué a exiliar-se i s'instal·là a França. Aquesta experiència l'ha dut a treballar durament per seguir creant, tant literatura com pintura, i a oblida. J'arrive a fer utilitzar la matière traditionnel, tout à fait chinois, voilà, tout à fait traditionnel, c'est le papier et l'encre, mais une expression qui dépasse cet patrimoine, qui est tout à fait créé un langage universel. En la pintura, Gao ha trobat la via on poder expressar sentiments universals, sense fronteres ni traduccions, un espai per plasmar les angoixes de la condició humana i l'espiritualitat. Blanc sobre negre i imatges desdibuixades ens transportaran a un espai de reflexió i tranquil·litat.